En l'any del 25 aniversari, Villaviatges ha fet un nou pas endavant. El mercat de les agències de viatges ha canviat molt en aquest temps, però empreses com aquesta es mantenen i fins i tot creixen, ara amb la suma d'una altra agència històrica de Granollers. Villaviatges i Viatges Montcar s'han unit per oferir tota la seva experiència als clients. Sí, jo crec que l'important és agrupar l'experiència de les dues agències de viatges. Doncs tota aquesta gran experiència la unifiquem ara en una sola oficina i això ha de transmetre més seguretat als nostres clients, més informació, més servei per a ells. Ara a Villaviatges, als 8 treballadors, s'hi han sumat 3 més provinents de Montcar. L'empresa també disposa de 3 empleats més a Barcelona. Poques agències de viatges disposen de tant personal en un mercat que ha canviat molt en els últims anys. S'ha transformat moltíssim, canvia molt ràpidament. Tot el tema informàtic, totes les compres online, tot això afecta moltíssim en el nostre sector. Però bueno, nosaltres reforcem el que és el servei i l'atenció, que això no ho pot donar mai la informàtica o altres maneres de comprar viatges, no? Montcar Viatges, amb 26 anys d'història, tenia el seu local al carrer Barcelona i en una segona etapa el va tenir a l'Avinguda Sant Esteve.